Aquest 11 de setembre serà diferent. Anirem a Barcelona a reivindicar el mandat de l'1 d'octubre, fer la República Catalana. No surtis de casa sense la samarreta corall de la Diada per la República, inspirada en la brida de l'urna de l'1 d'octubre. Gràcies a les samarretes hem pogut finançar totes les campanyes. Vine amb la pancarta que vulguis. Aquest any, el protagonista serà la teva veu, el teu missatge. Et volem sentir. La Diada per la República Catalana tindrà lloc a la Diagonal de Barcelona i a les 4 de la tarda tothom haurà de ser al seu tram. A les 17:14 caldrà estar en un silenci absolut per donar el toc de sortida a la gran onada. L'onada començarà al tram 37 a l'alçada del carrer Castillejos i s'estendrà fins al Palau Reial. Un coet marcarà l'inici de l'onada i les banderes corall de la República Catalana que portaran els voluntaris en marcaran el ritme a mesura que avanci. Serà necessari restar en silenci fins que l'onada passi pel teu tram. Mentre esperem que l'onada arribi, mantindrem les banderes, els cartells i tot el que portem abaixat. Ho aixecarem quan ens arribi l'onada al nostre tram. Una vegada hagi passat l'onada pel nostre tram, seguirem fent sentir la nostra veu fins que tota la Diagonal sigui un clam per fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Aquesta diada, vine a reivindicar el que tots vam defensar l'1 d'octubre. Vine i fem la República Catalana. Inscriu-te a diada.assemblea.cat.